Correllengua d'enguany està dedicat a Vicent Andrés Estellers, perquè és l'any Estellers, i fem la cercavila, com tots els anys, amb el gust de tenir a Isabel Anyó, la neta d'Estellers, que ens farà de portadora de la flama. Després es fa una lectura del manifest, amb les actuacions de la gent que ha participat en la cercavila. Després farem un sopar popular a la plaça i, per últim, acabem en 3 concerts. Estic molt contenta de que m'hagin convidat a Gandia a portar la flama i llegir el manifest i també de que li dediquen, enguany li han dedicat l'any al meu avi i tots els actes que s'han fet em semblen molt emocionants i per a mantenir la seva obra sempre viva i que la gent el llisca i el conega. China,